Arriba l'entreteniment familiar que tots esperàvem. Confina Party, el joc de taula del confinament. Diverteix-te intentant esbrinar a quina hora del dia pots sortir i per fer què. És hora de posar-te en forma. Surt a córrer sense saltar-te cap norma. Soc Ranet, corro i avanço 5 caselles. Caigut a la trampa. No pots anar-hi. Són les 11 del matí. La franja de la gent gran. Però tinc la carta del gos. No hi haurà aris. Bum! Hi ha mil variables que et poden fer perdre. Un, dos, tres. Multa! Per què has sortit amb els nens a la franja dels adults? No, perquè tinc la carta de Sant Feliu Sasserra. Poble de menys de 5.000 habitants. No hi ha franges. Toma! Cony, això és nou. Porta les normes. L'únic joc on passaràs més hores llegint les instruccions que gaudint de la desescalada. La mascareta no és obligatòria, només recomanable. Excepte el transport públic, on és obligatòria. Però és igual, no està clar que serveixin gaire. De Fernando Simón a Fernando Simón i ara l'unitat de medida passa a ser la regió. La sort. La gent s'ha fet un embolic amb tantes normes i ens hem contagiat tots. Torna a la casella de sortida i estigues 2 mesos més sense cobrar. Compra el joc a la teva botiga habitual. Si saps quin dia estarà permès que obri i a quina hora podràs anar-hi. Confina Party! Desesperació per tota la família. El joc de taula del confinament. Mascareta no inclosa.